Benvinguts un altre dia a Mouta Casa. Ja estem aquí, Antoni i l'altre Toni, el meu company, aquí a la piscina de Raspallà. D'acord? Anem a fer una altra sessió. Espero que estigui tot bé, que vagi tot bé per casa, que la família, tots els coneguts i la família estigueu bé. D'acord? I començarem a moure-nos un poquet. Com recordar, com cada dia, roba còmoda, un espai lliure, algo de material de botelles, una cadira, vale? Amb això en tenim prou. I ganes de moure-se i de fer coses, d'acord? Començarem escalfant. Vinga, moviments. Toni, anem a escalfar. Moviments, com si moviments alternant, cames, pujar i baixar, molt bé, perfecte. Ara farem com si un moviment de salts, perfecte. Si tenim una corda, perfecte, si no, doncs moviments de salts, per amunt i per avall, perfecte. Aguantam 15-20 segons, 30 segons, ja podem pujar la intensitat i els temps, d'acord? Vale, intercalam, canviam, Toni, exercici, aixecarem cames, vale? Skipping, que es diu. Intentam cames amunt i avall, podem col·locar les mans dalt per tenir la referència de pujar. Quan més pugem, menys costarà, quan menys nos costarà, vale? Important, anar respirant, no us oblideu, agafar l'aire, mullar l'aire, poquet a poquet. Toni, canviem d'exercici, talons, perfecte, anar en moviments, talons, les mans darrere del cos i talons, vale? Important, en el ritme que cada un puga, no fa falta. Podem més? Un poquet més ràpid, Toni, així anem cansant, no te cansis molt, Vinga, anem respirant, perfecte, descansem un poquet i canviant d'exercici. Vinga, barbis, ara, amunt i avall, important, estirar les cames, pujar i saltar, en el ritme que cada un cregui convenient, vale? Aquí podem fer, en vez de temps, fem 10 repeticions, vale? Aquest ja cansa un poquet més, estirem les cames el que puguem, perfecte, recuperem un poc d'aire, vale? Podem beure un poquet d'aigua que tinguem per aquí, la tovallola, important, també. Començarem, agafarem el material, vale? I farem ombros. Treballarem avui la part frontal de l'ombro, és a dir, la part de davant, d'acord? Important, aixecar el braç cap amunt, el braç totalment recte, no? Un poc flexionat i, com fa Antoni, podem ficar una petita inclinació, és a dir, moure el menyique cap endavant. Anem alternant, d'acord? Fem 1, 2, vale? 3, podem fer 20 repeticions, 10 a cada costat, o, com dèiem els altres dies, també ho podem fer per temps, 30-40, i així no tenim que estar comptant. Molt bé, estem aquí amb ombro, descansam un poquet i fem sentadilla, d'acord? Important, treballar cames ara. Fem, baixam 90 graus i saltam, un poquet més aeròbic també. Baixar 90 graus, un poquet més, Toni, ara, i estirant cames, braços dalt, vale? Aquest ja ens costarà un poquet més. Agafam aire i pujam. Vinga, 2 més, 1 i 2, perfecte. Com aquests exercicis són més dinàmics, vale? Doncs tenim que intentar recuperar un poquet, vale? És més continu el moviment, ens cansam més, doncs ho fem. Un altre moviment, tombats en terra, anem intercalant moviment, és a dir, aixecam, estiram, un braç, antebraç, un braç, antebraç, anem pujant poquet a poquet, vale? Aquest també costa un poquet ja, la dificultat va pujant, d'acord? Vinga, important, pujar i baixar. Molt bé, canviem de costat, ara, salt de costat, molt bé, faríem 10 i 10, serien 20 repeticions, vale? Anem pujant, anem baixant, poquet a poquet, perfecte, molt bé, recuperaríem un poquet, Toni, perfecto, ara faríem un altre moviment, que seria aeròbic també un poquet més ja, és a dir, estem fotent un poquet més d'intensitat, vale? I faríem fondos amb salts, vale? Baixaríem i pujaríem, sempre alternant, important, la cama endarrere i pujant, salts, cada vegada que puig vaig saltant, molt bé, faig 1, 2, molt bé, baixar més cos i la cama endarrere,
Que no puc estirar massa, no estir. Que no puc saltar molt, no salt molt. Però un poquet, vale? Poquet, cada un la seva intensitat que puga. Perfecte. Recuperem un poquet, que el cos està un poc accelerat, i ara faríem tríceps, vale? Agafaríem una botella, ens col·locaríem, com està en Toni, cama flexionada, important, braç 90 graus, agafam la botella i estiram endarrere, vale? 90 graus, estiram. Aquí trobaríem la part posterior del braç, que seria els tríceps, i estiraríem, vale? Fem tríceps, molt important, estirar els braç, 90 graus, i per amunt. Sempre moviment controlat, vale? Poquet a poquet, sense fer-nos mal. Moviment controlat i sempre el moviment 90 graus. Molt bé, canviaríem de costat. Salt de costat el mateix. Flexió. Que estic un poc incòmode? Doncs potser me podria apujar a una cadira que tinc prop, vale? Que faria la cadira, m'apujaria i el mateix, el cos recte, el braç aferrat en el cos i estiraria 90 graus, vale? Perfecte. Descansaria un poquet, relaxa un poc els músculs, i en terra faríem braceo d'atletisme, que es diu. És a dir, estirar les cames i vaig intercalant braços. El que mou en Toni, veus, els braços amunt i avall i la cintura. Aquí sí que podíem fer 30-40 segons a un ritme normal. Antoni, ja com està en forma, ja va ràpid, vale? Però cada un la intensitat que cregui convenient. Molt bé, aquí, braceos. Aquest és un poc més cansat, passaríem ja a braç abdominals. Perdona, equilibris. Vinga, faríem reverències, que es diu, baixaríem el braç a tocar el genoll contrari. Important, braç, genoll contrari. Aquí estan treballant les cames, estan treballant equilibri, vale? I important, vale, podíem fer-ho amb apoyat en una cadira, vale? Per tenir un apoyo, vale? Important, cama estirada, flexió i vaig buscar baix, equilibri. Molt bé, canviaria de cama, vale? Important, si fem un costat, fer salta, no ens oblidem. Baixar bé a baix i pujar. Perfecte. Molt bé. Passaríem a fer abdominals. Exercici d'abdominals. Important. Estic estirat. Flexió en la cama, vale? Braç de la cama flexionada en terra, pujada, i l'altra mà darrere el cap. I pujam i giram. Cada vegada que puig, amunt i s'aire. Intentam tocar el colze amb el genoll contrari. Poquet a poquet, anant pujant i baixant. Mullant l'aire cada vegada que puig. Molt bé, ara canviaria de costat, faria el mateix. Important la posició d'inici. Cama flexionada 90 graus, salta igual a pujada, braç del mateix que cama flexionada estirada i el braç contrari darrere el cap, aguantant les cervicals i estirant i tocant el colze. Perfecte. Canviaria de costat i augmentaria la dificultat. Ara el que faria és la cama estirada i cada vegada que faig el mateix moviment, però estirant i atlacant la cama. Vale? Aquí ja estiria implicant l'abdominal, per un poquet a l'obliquo, i en el moviment de pujar i baixar implicaria l'inferior. D'acord? Canviaríem de costat. Important la posició d'inici, com han dit. Braç apujat, braç darrere el cap contrari, cama estirada, cama flexionada, i cada vegada que aproxim, atlacam i tocam. Perfecte. Molt bé. Perfecte, Toni. Què tal aneu a casa? Bé? Vinga, ja sabeu, després de tots aquests exercicis que duim, ara hauria que fer estiraments. Vale? Farem estiraments de peus. Les dues cames apujades, cames rectes, cos recte, els braços van aferrats en les cames i anirien a tocar la punta del peu poquet a poquet, poquet a poquet, i aguantam. Que no arribi a tocar la punta del peu? Doncs fins on arribi, me quedo aquí. M'estiraria tota la part posterior de la cama. Vale? Perfecte. Mullam l'aire baix i me relax. Canviaria de moviment. Igual, cames. Cames obertes ara, el mateix moviment. Baixant baix, els dos braços cap endavant i a tocar en terra. Que tocam, perfecte. Que no tocam, no passa res. Fins on puguem.
l'important, mullar l'aire, relaxar-se i tocar baix. Ara aniria a tocar una cama, d'acord? Poquet a poquet, a un costat, tocaria la cama, me relaxaria, mullaria l'aire, me relax, ha que relaxar-se també, d'acord? És important també. Canviaria de costat, d'acord? Aniria a salt de costat, els dos braços, intentaria tocar el peu, el taló, mullaria l'aire, perfecte. Canviaria ara de moviment, d'estiraments, oberts, flexionant una cama i aguantam aquí. Aquí estiraríem més el que és els adductors, isquios, algo de glúteo, un poquet de tot. Aguantaria, canviaria de posició. Que no puc baixar tant, baix menys, d'acord? Important, cama estirada, aguantar la posició 10-15 segons, relaxar-se, amullar l'aire i estiríem. Perfecte, Toni, moltes gràcies. Recordar-vos, nos veiem tots els dies a la TEF d'Eivissa Formentera, Mou-te a casa, nos veiem per les redes socials també, que està molt de moda i tothom l'està utilitzant molt, i recordar, ja sé que a vegades ens fem pesats, però ens tenim que quedar a casa, tenim que intentar que això vagi menys i segurament ja ho podem celebrar tots junts. Pues res, no me queda res més que dir-vos, moltes gràcies i ens veiem un altre dia aquí a la TEF. Gràcies a tots.